Hola, tiene un nuevo mensaje y 6 mensajes guardados. Hola, bon dia. Miri, truquem de Serveis Socials del Consell Insular en relació a la seva sol·licitud d'adopció. Hauríem de concertar l'entrevista amb la psicòloga. Truqui'ns quan pugui, que mirarem de buscar dia i hora, d'acord? Moltes gràcies. Margarita. Ai, ja està. Ja he acabat. Ara podrem xerrar tranquil·les. Conta, com estàs? Bé, de lo de la separació estic molt bé. Estic alliberada, és com que m'hagin tret un pes de damunt. Ara de lo de na xisca és que no ho puc entendre! Que fort, lo de la teva germana. Jo flipava l'altre dia. Jo crec que sempre li ha agradat a en Paco. Vols dir? Te'n recordes de jovenetes amb el ranxo? Ja li anava darrere. Ah, sí? Ai, mira, per això és que sempre està ressentida en jo. Mai mos han duit massa bé, ella i jo. Però així tot, tela, no? Ai! No li donis més voltes. Tu fes la teva. Pensa que si qualque dia en Paco s'endú ses fietes tindràs més temps per tu. Sí que és. Aprofita i apunta't a qualque cosa. Sí, ja hi he pensat. Troc que m'apuntaré a dibuix, que és el que sempre m'ha agradat. De jove ho feia molt bé. O mira, m'apuntaré a ball, que amb en Paco ho vam provar, però tenia tros de cabres! Ai, prou, Paco, va. Conta coses. Com ho tens, lo teu? Lo meu? Jo ja ho sabia que seria difícil. Però, Esther, jo vull ser mare. I sé que puc ser una bona mare. I clar que sí, però si només han de veure ses meves filles, t'adoren. Però està mal de fer, transsexual, fadrina i tantes altres coses. Bueno. Per fadrina ho tenim bo d'aclarir. Cobraré un nòvio per internet. Això mateix. Però, Tati, si està ple d'aplicacions per trobar parella. Que no ho has provat? Molta gent troba l'amor de la seva vida. Treu el mòbil. Vinga, no treu el mòbil que farem una hora. Mira, hem de davallar l'aplicació, aquesta. Aquesta? Ja ho veuràs. Que has de trobar una foto d'aquestes que estiguis guapa. Posaré la casa a la venda i la cotxeria també. Sí, però Toni, això no és dit i fet. No és dit i fet, això. Mira, i el nostre fill allà, que més saber què li estan fent un test. I només a pensar-hi, Toni, és que em posa malalta. Tranquil·la, tens raó. Aniré al banc a demanar un préstec. Clar, hi havia d'haver pensat abans. Clar, Toni, un préstec. I l'Àlex, l'home de la Marieta, que el coneix també, segur que et donarà un cop de mà. Segur. Sí. Ai, mira, Toni, ara ja estic més tranquil·la, eh? Ja començo a veure la llum al final del túnel. Perquè si vos hem de refiar de la policia, estem ben apanyats, eh? Ara
Ara pensava que no és culpa, a vegades fan coca ballada per replegar doblers. Les dones fan coques, manualitats de ganxet i també fan pagar una entrada. Tal vegada podíem organitzar una de ballada. Clar, Toni! Ja ho veig! Un macroconcert i un camp de futbol! Sí, allà! Ple de gent. Un concertet a la placeta. El jove d'aquí darrere canta molt bé. Té una bona veueta. Se'n va anar una temporada per Catalunya amb un grup. Sí? I quin grup és? Ja t'ho diré. Ai, no digues. Ja t'ho diré. Cony, digues! Punyeta, mons amb la sorda, ja t'ho diré. No, és que tu no dius ni asa ni bèstia! El grup es diu Ja t'ho diré. I aquest és en Cris Juanico? Ja. A mi m'agrada molt aquest nano! I en David també li agrada molt, aquest nano! Jo en té molta confiança, li demanaré abans si vol participar amb un concertet per replegar doblers. Mira, Toni, entre que esperem el préstec i no venem la casa, mira, això pot ser una bona solució. No parla més. Mira, saps què? Vaig a cercar el llistín per fer-li una telefonada. Va, sí, Toni, vés. Jo ja ho deixo tot. Estic farta ja. Ara farem descans. Ens llegirem el diari, mira. A veure què diu el diari. A veure si diu una cosa interessant, perquè tots són desgràcies últimament. A veure. Anuncios clasificados. Aviam. Busco empleada de hogar con disponibilidad inmediata. Casa aristocrática de alto standing y sin niños. Trabajo de pocas horas, bien remunerado. És la Adela. Eso és bé per la Gemma. Vaig a telefonar a veure si hi ha sort. Espera, és que haig de fer alguna cosa per aconseguir més cèntims. A veure. Toni! Toni! On és el telèfon? Damunt la tauleta. Sí, que és veritat. Vaig a telefonar. Preparem. Paco, no me tiris peixet, No me tiris peixet amb les balotes. Ara vens cap allà i veuràs tu. Vietnamita. És què? Mo mare, després te telefon, vale? Adéu. Mira, ara mateix venia que teu a voltar. Com estàs? Ai, que sí, justament. Jo que acabo de sortir, que havia de fer un parell d'enviats. Que vols que tornem darrere? No, és que no tens temps. Fem una xerradeta aquí i ja està, vale? Ai, no estic contenta. Saps qui he vist just ara? No, qui has vist? La mare d'en Paco. Té un sí? disgust mesquin en la separació. I el tenia vivint amb ella fins ara. Però ha trobat pis a Mercadal. Ai, no ho sabia. Per quan les tietes venguin a dormir. Ai, No ho sabia. No ho sabia, no. I doncs, pobre Paco. Ai, jo no sé si se'n desfarà, perquè és com un dandalet. Sí, que se'n desfarà. No passis cap pena, ja s'espavilarà ja. No ho sé, no. Escolta, un momentet anarem a treure doblers pel net d'Antoni. Pues net d'Antoni? Bueno, idò, que no ho saps, que van seqüestrar, mesquí, i això és tan gros que jo els tenc que ajudar, Gros, sí que ho és gros. I tu que vas dir que tu hi has de posar els doblers? Però si sos cosa de sa policia, mo mare. Llucia. Sa policia. Ai, per pensar, si més no saben on el tenen ni res. D'aquí que resolgui, el més llest és pagar i que la mollin quantantes. Buida sa llibreta. Tot pels altres i per nosaltres res, com sempre. No, jo només en trauré una part. Setmana de veres, mo mare. I si més endavant és de menester una cuidadora o t'han de dur una residència, igual pagues i ja has mort. Això que no torni a sentir dir, dolenta, que me'n faig creus que siguis així. Creus, te'n pots fer creus o rotllo el que te vulguis. Ai, mala mare.
me'n dius, de Natònia? Sí, quin desastre, jo penso que sóc a que seu allà un fot del toro. Sí, però mos ha deixat plantades. Sí, però no acabarà bé, no, això, no acabarà bé, no acabarà bé. Avam. Carrer Figueral, aquí. Quin nombre, quin nombre? Quin nombre? 69. Mira, aquest. Ai, sí, És aquest. sí. Ai, sí. Ai, som. Ai. Vaig a tocar. Sí, toca. Muy buena, Shosho, ¿qué le puedo ayudar? No, me parece que nos hemos equivocado. Porque nosotros buscábamos para contratar a una chica de compañía. Pues esto, aquí le tenéis. Pero es que nosotras habíamos pensado en alguien más... Tonta, qué broma. Ah. Está en el sitio justo. Adentro tengo una niña maravillosa que van a hacer perder todo el sentido. Venid usted, entra, No, no es para, no es para nosotras. Niña, por favor, levantarse ya, no venga gente. Pasa. Sentarse sin vergüenza, mujer. Siéntate. No es para nosotras, no, ¿eh? Es para un amigo que queremos darle una sorpresa. Ay, qué bonito, qué detalle. Pues te voy a presentar a todas las niñas y ustedes cogen la que más guste según lo que vaya a querer. Porque cada una tiene su especialidad. Francés, griego, noruego y la joya, la corona. ¡Candija! ¡Baja, que te vean! No hace falta que sepa idiomas, no. Español básico es lo nuestro. ¡Ay, qué graciosa! Ya que me veo toda. Bonita, demana preu, que això no serà pagador. Aquí hi ha nivell. Es que nosotras lo que queremos es una chica, pero que parezca normal. ¿Qué dice? Yo no quiero decir que ustedes no parezcan normales, no. Queremos que le haga mucho caso, que le seduzca, y que le vaya un poquito detrás. ¿Usted qué me entiende? Sí, quería entender. Pues esto te va a salir caro, ya te lo digo. Ay. Sí. Aquí vamos al grano. Si hay que hablar y hacer todo el paripé, esto es una pérdida de tiempo, es cuesta un dinero. Claro. Usted nos hace un presupuesto. Nos dice las tarifas con el descuento de jubilada y ya le diremos cosa. ¿Qué le parece? Muy bien, mi arma, me va a parecer. Y te aplico también el descuento residente, el de familia numerosa. Y si te parece poco, te compro un topago. Bonito, y yo al final no sortirá la plata. Recaudándoles. De la relació... Esther... Te'n recordes de... Oh, no sé què dic ara ja. Vale. Ara que me dius això... Ai, això m'ha parat. Començant de nou. Començant de nou. No, perquè no teniu un programa abans. Oh, ja t'ho diré, digue. No, perdó. Semblava al final la llum. He pensat en la llum. Dinero. Claro. Usted nos hace un presupuesto. Nos dice qué le debemos. Nos dice... Corte.